Bona tarda. Primeres hores de la campanya electoral de les eleccions municipals del 24 de maig. Serà el dia en què els ciutadans haurem d'escollir la composició del nou ajuntament format per 27 regidors i regidores. El possible final del bipartidisme i la probable atomització del consistori marcarà la campanya dels comicis. Els pactes entre formacions es perfilen com a necessaris per a fer possible el govern municipal dels propers 4 anys. Ho expliquem de seguida, abans però, el sumari. L'Arxiu Històric Comarcal impulsa el projecte Història de la Dona al segle XX a Terrassa. La jornada amb veus de dones ha servit per intercanviar experiències i reforçar el projecte. Guillermo Cabello, que va ser el president que va aconseguir l'ascens del Terrassa a segona divisió, ha passat per l'àrea de joc de la ràdio municipal. Cabello s'afegeix a la pugna per crear un nou Terrassa Futbol Club a través de la seva fundació. Ja s'han donat a conèixer els primers noms de les actuacions musicals de la Festa Major. Amaia Montero, Jordi Dan, Els Catarres i molts altres passaran pels escenaris terrassencs. Tret de sortida a la campanya de les eleccions municipals del 24 de maig. Des d'aquesta mitjanit, els diferents partits polítics poden demanar el vot a la ciutadania. Els sondejos previs apunten la fi del bipartidisme i pronostiquen una major pluralitat a l'Ajuntament de Terrassa. Obrim aquí un bloc dedicat a la informació de la campanya electoral. El proper 24 de maig, la ciutadania haurà d'escollir la composició de l'Ajuntament, 27 regidors i regidores. Segons els sondejos, el final del bipartidisme i la probable atomització del consistori marcarà la campanya de les eleccions municipals que ha arrencat aquesta mitjanit. Els pactes entre formacions es perfilen com a necessaris per fer possible el govern municipal dels propers 4 anys a Terrassa. El PSC arriba a les eleccions amb la voluntat de repetir o millorar el nombre de regidors del 2011. Jordi Ballart es presenta per primer cop com a cap de llista d'una formació que reclama una gran majoria que els permeti governar amb comoditat i estabilitat el proper mandat. L'afrontem amb molt optimisme, amb molta esperança i sobretot molt conscients que el que volem és que la gent valorin la feina que s'ha fet a la ciutat de Terrassa, que valorin totes les polítiques que ha fet el govern municipal en favor de les persones. Hem sigut una administració que en uns moments de dificultats i malgrat les retallades d'altres administracions, ha pensat en la gent, en polítiques socials, en polítiques de reactivació econòmica, i per tant el que volem fer aquests dies sobretot és explicar tot això i, evidentment, doncs, explicar les més de 500 propostes que té el nostre programa electoral, que van precisament en aquesta línia, en generar igualtat d'oportunitats i en reforçar aquest model de ciutat del benestar que volem per Terrassa. Convergència i Unió inicia una nova etapa després de la marxa de Josep Rull amb un independent al capdavant, Miquel Samper. La Federació Nacionalista aspira a trencar 36 anys de govern socialista i incrementar els nous regidors que va aconseguir en els darrers comicis. Amb ganes de guanyar, amb la intenció de transmetre doncs, un missatge d'esperança a tots els terrassencs que el canalitzarem amb el compromís de donar treball i futur en aquesta ciutat. Esperança, treball i futur. Esperança, treball i futur. Però sobretot canalitzat pel treball, perquè és la necessitat dels nostres ciutadans i sobretot per intentar dinamitzar una ciutat que després de 36 anys amb el mateix govern doncs està avorrida, grisa, parada, aturada, amb uns índexs d'atur doncs, molt més grans que les ciutats del costat, i això s'ha d'acabar. El Partit Popular ofereix solucions per Terrassa. Afirmen que la ciutat porta 36 anys de governs socialistes amb diferents coalicions que porten a una inèrcia dolenta i a vicis enquistats. Per això es postulen com l'única força que pot aportar aire fresc. Promoció econòmica, polítiques socials, mobilitat i seguretat són les idees bàsiques que repetiran en aquests 15 dies de campanya. Jo des d'aquí, com a representant del model liberal de Terrassa, i per tant els únics representants del liberalisme a Terrassa front al model de l'esquerra, que representa el senyor Ballart i tota la resta de formacions, Convergència i Unió, no, perquè ha abandonat la política municipal en aquest sentit, doncs serien com ideològics. Jo des d'aquí el repto a un cara a cara, el senyor Ballart, perquè presenti quin és el model de ciutat que vol pel futur davant el nostre model, que és el liberal, i que és el que portarà solucions per Terrassa.
Per la seva banda, Terrassa en Comú, la plataforma Paraigua d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa, Podem, Guanyem, Procés Constituent i Partit X es presenta amb Xavi Matilla com a cap de llista. La formació s'emmiralla en la plataforma germana Barcelona en Comú i en els bons resultats que el CIS dona ara per ara al partit d'Ada Colau. Són dades que ens ajuden a reforçar l'entusiasme que estem vivint en aquests moments, no? amb la constatació de la gran quantitat de gent que s'ha sumat al projecte i que ha aconseguit generar una esperança col·lectiva de que el canvi a la ciutat és possible. Sí, jo crec que és el moment en el que visualitzem i som conscients de que el projecte d'organitzar una candidatura ciutadana ha estat possible i que ha pagat la pena i que tenim oberta la porta del canvi. Esquerra Republicana de Catalunya espera retornar a l'Ajuntament després de 4 anys sense representació. Desitgen ser un actor protagonista i decisiu en la governabilitat i la gestió de la ciutat. El lema escollit per aconseguir-ho és «Junts ho farem possible» i recorden que les municipals són la primera cita amb les urnes del 2015 on el país decidirà sobre la independència. Per nosaltres Catalunya i Terrassa són dues cares d'una mateixa moneda i nosaltres a Terrassa ho farem com ho hem fet sempre, parlant d'educació, parlant d'atur, parlant d'urbanisme, parlant d'esports, parlant de cultura, parlant dels nostres barris, parlant de la gent que hi viu, dels seus problemes, de les seves il·lusions, perquè sabem que quan parlem d'ells el que fem és parlar de la ciutat de Terrassa i quan parlem de la ciutat de Terrassa sabem que estem parlant del país. Per a Ciutadans, Terrassa pide un cambio. La formació arriba a aquests comicis en plena dinàmica ascendent segons les darreres enquestes. És la tercera vegada que concorren a les municipals i per primera vegada es veuen amb possibilitats d'aconseguir representació al consistori i ser decisius. Hem fet acció política durant aquests 4 anys d'una manera constant i donant la nostra opinió sobre els diversos temes que afecten a la ciutat. I bueno, pues, juntament amb això i amb la corrent de fons que hi ha, d'afavorir el nostre partit, no només a Terrassa, sinó a Catalunya i a la resta de l'Estat, doncs ho volen aprofitar doncs, per entrar a l'Ajuntament i ser decisius. La candidatura d'Unitat Popular es presenta com la formació de la ruptura, la transformació i la regeneració del model actual. Volen una ciutat socialment justa, no patriarcal, i aposten per la independència per construir una societat millor on les persones siguin el centre de les polítiques. El seu lema, Teixint Terrassa. No hem vingut aquí a fer política pel poble, sinó a fer política amb el poble, a escoltar la veu del carrer, de la gent sense veu, dels moviments socials, del teixit associatiu, de la taula de l'aigua, de la plataforma de la sanitat, dels geoflautes, de tota aquesta gent que s'està organitzant col·lectivament, de la gent que ho està passant malament actualment per aquest model neoliberal que ens han imposat. En aquestes eleccions també concorren altres 4 formacions fins completar les 11. Unió de Centre per Terrassa, Partido Família i Vida, UPyD i Plataforma per Catalunya. El Partit dels Socialistes reuneix 1.500 persones en un gran acte públic i festiu per presentar la candidatura a les eleccions municipals que encapçala Jordi Ballart. En el recinte final no hi ha faltat el suport de dirigents històrics com el president local Magí Cadavall o l'alcalde Manuel Royes, que han compartit espai amb militants i simpatitzants i membres d'entitats veïnals, cíviques i culturals de tota la ciutat. El candidat Ballart, que els darrers 2 anys ha dirigit l'Ajuntament, s'ha presentat com l'única força que completa els serveis socials que retallen les altres administracions i ha criticat el candidat de Convergència per l'ús partidista i demagògic que ha fet de les dades de l'atur. Utilitzant uns anuncis als diaris, fa unes setmanes, Convergència i Unió va voler fer creure que Sant Cugat era la ciutat de Catalunya que havia creat més ocupació en els últims anys. I això no és veritat. L'atur es genera a Sant Cugat i es pateix a Terrassa. I no vull entrar en aquests tripijocs de provocació, que llançar-se els índexs d'atur pel cap, com està fent cada dia, és una absurditat, perquè l'atur no és d'aquí o d'allà, l'atur és de tot arreu. El candidat socialista també ha destacat la importància de les eleccions municipals per decidir el futur de Terrassa, amb una candidatura formada per persones entregades a la ciutat. Volem una política neta, de gent honrada, que potser ficarà la pota, però que mai no ficarà la mà. I aquesta és la gent de la nostra candidatura. Podran ficar la pota, però no ficaran mai la mà. L'acte també ha comptat amb actuacions musicals de suport al candidat i amb un sopar multitudinari just unes hores abans de l'inici de la campanya electoral.
Donar resposta a les situacions d'emergència que ha provocat la crisi i vertebrar sobiranies per recuperar la capacitat de decisió dels terrassencs i les terrassenques. Aquests són els dos principis que guien el programa electoral de la candidatura a Unitat Popular. La formació es presenta amb aquest compendi d'idees als propers comicis del 25 de maig. L'objectiu principal és, diuen, donar el govern al poble. En definitiva, no es tracta de fer política per la gent, sinó que la gent faci política. No volem accedir al govern per gestionar una quota de poder i governar, sinó que precisament el que pretenem és donar aquest govern al poble. Aquestes sobiranies són nou, popular, productiva, de cures i efectes, espai públic, cultural, energètica, alimentària, residencial i nacional. Però la CUP les ha resumit en aquesta presentació en tres blocs. El primer bloc tracta de l'economia social i cooperativa, amb una reestructuració del pressupost i la redistribució de la riquesa a través de la fiscalitat com a punts forts. En el segon bloc s'inclou el control públic dels serveis bàsics com l'aigua i altres béns estratègics. En el tercer apartat, democràcia i transparència, es parla de referèndums vinculants i d'auditar el deute de l'Ajuntament, les empreses i els serveis municipals. La CUP ha signat un codi ètic on s'inclou la revocabilitat directa dels càrrecs electes, que el seu sou no sobrepassi dues vegades i mitja el salari mínim i que només puguin ser escollits per dos mandats, entre altres coses. El Centre Cívic Francesc Macià al barri de Sant Pere Nord ha acollit aquest dijous a la tarda la presentació d'un estudi sociològic ciutadà i participatiu de la formació política Podem. Més de 800 ciutadans i ciutadanes de Terrassa han pres part d'una enquesta realitzada de forma voluntària pels membres del Cercle de Podem. Aníbal Garzón ha estat l'encarregat de presentar els resultats d'aquest sondeig, el qual aporta resultats sobre la valoració dels terrassencs sobre diverses qüestions, com ara la qualitat dels serveis socials, els seus coneixements sobre la gestió política local o les seves inclinacions polítiques actuals, entre d'altres. Així mateix, el sondeig ha volgut conèixer el nivell de coneixement de temes d'actualitat a nivell local per part de la ciutadania, com ara la municipalització de l'aigua. L'estudi també ha volgut reflectir el nivell de coneixement per part de la població sobre la formació de Podem Terrassa. El Centre Cívic Maria Aurèlia Capmany ha estat aquest dijous el punt de trobada del debat polític organitzat pel col·lectiu dels iaioflautes. L'acte, sota el títol de Els iaioflautes pregunten què responen les candidatures, ha comptat amb la presència de diversos candidats a les eleccions municipals del pròxim 24 de maig. Els candidats han hagut de respondre diverses qüestions plantejades pel col·lectiu. D'entre aquestes preguntes figuraven les propostes per fer front a l'emergència social a Terrassa en aspectes com l'alimentació, habitatge i serveis bàsics, entre d'altres. També se'ls ha preguntat sobre la participació ciutadana i l'aprovació del nou reglament. En temes sanitaris, han hagut de respondre sobre la tendència al traspàs de la sanitat pública a la privada. Els iaioflautes no s'han oblidat dels temes relacionats amb la dependència i la política a dur a terme pel que fa a residències, centres de dia i habitatges tutelats. Els temes d'educació sobre el mapa escolar de Terrassa, la gestió dels serveis públics i la situació actual de les finances municipals han estat altres punts tractats en l'acte dels iaioflautes. Deixem enrere, doncs, tota la informació relacionada amb l'inici de la campanya electoral. Parlem ara d'altres qüestions. Noves instruccions de treball per millorar la gestió del temps de l'Ajuntament de Terrassa. Les directrius tenen en compte diverses normes i criteris per a l'organització de reunions, tant de serveis municipals com de consells, taules de debat o bé participatives. L'Ajuntament de Terrassa incorporarà a partir d'ara noves instruccions internes amb la intenció de millorar la gestió i els usos del temps. És una proposta de la Comissió de Seguiment del Pla Estratègic dels Usos del Temps. Un decret signat per l'alcalde permetrà la seva aplicació. Les directrius tenen en compte diverses normes i criteris per a l'organització de reunions, tant de serveis municipals com de consells, taules de debat o participatives. Segons les noves instruccions, aquestes trobades es faran sempre en horari laboral, s'anunciaran amb un mínim de 72 hores d'antelació i s'especificarà l'hora d'inici i de finalització. També s'indica que cal evitar reunions espontànies que estiguin fora d'una convocatòria formal. S'incideix en la puntualitat i en la necessitat que una persona moderi i gestioni els torns de paraula.
La proposta subratlla que és convenient buscar alternatives a les reunions mitjançant solucions tecnològiques que permetin compartir informació sense necessitat de trobades presencials. Per contra, quan hi hagi reunions in situ, la instrucció és evitar l'ús de telèfons mòbils o tauletes que puguin dilatar la durada. La Comissió de Seguiment del Pla Estratègic dels Usos del Temps avaluarà regularment el compliment i l'efectivitat d'aquesta proposta. L'Arxiu Històric Comarcal impulsa el projecte Història de la Dona al segle XX a Terrassa, un ampli treball de recerca iniciat ara fa 9 mesos i que de moment se centra en el món laboral femení. La jornada d'aquest dijous ha comptat amb la participació d'historiadores i economistes de renom que han documentat diferents aspectes i èpoques del treball femení. Durant el segle XIX, el treball femení va saltar de l'àmbit privat al públic, un canvi social transcendent i l'inici d'una lluita per la igualtat que 200 anys després encara continua. Sota aquesta premissa, l'Arxiu Històric Comarcal impulsa el projecte Història de la Dona al segle XX a Terrassa, un ampli treball de recerca iniciat ara fa 9 mesos i que de moment se centra en el món laboral femení. Aquest dijous s'han lliurat a l'arxiu 5 de les 15 entrevistes previstes a dones representatives de l'època. Presentar històries de vida de dones interessants, representatives de la societat terrassenca. Llavors, la idea és deixar aquestes 15 entrevistes. A la mateixa vegada estem fent altres feines, estem buidant els padrons que hi ha aquí, el material a l'arxiu, el de 1910 o 1940, no està acabat, estem en ello. I hem de buidar altres fons per arribar a l'objectiu final, que seria fer aquesta monografia de la dona segle XX a Terrassa. I la jornada que realitzem avui doncs és per reforçar aquest projecte de recerca a partir de poder tenir un intercanvi amb altres historiadores que han treballat aquest tema a altres localitats de Terrassa o altres èpoques històriques. Les altres ponències que s'han seguit a la jornada amb veus de dones són treballs i estudis relacionats amb la dona que han servit per intercanviar experiències i reforçar el projecte terrassenc. La jornada ha comptat amb la participació d'historiadores i economistes de renom que han documentat el treball femení en l'època medieval i moderna, el mercat laboral a la Terrassa del 1860 i la inserció laboral de les dones en situació de violència masclista. El Centre Cultural ha estat escenari aquest dijous a la tarda de la primera edició de la Diada de la Previsió. L'acte ha reunit més d'un miler de terrassencs sota la presentació de l'actor terrassenc Pep Ferrer. La primera Diada de la Previsió ha volgut retre homenatge als 8.000 mutualistes centenaris de l'entitat asseguradora i s'ha ofert un concert a càrrec del grup musical Tons i Sons. D'aquesta manera s'ha volgut repassar també 60.000 anys d'històries en un homenatge a aquests 8.000 mutualistes centenaris de l'entitat. L'activitat ha comptat amb l'assistència del conseller d'Empresa i Ocupació, Felip Puig. Qui va ser president del Terrassa Futbol Club en l'època de més brillantor del club agarenc ha passat aquest dijous pels micròfons de la ràdio municipal. Estem parlant, com no, de Guillermo Cabello, el qual ha parlat del seu nou projecte i ha analitzat la situació actual del club agarenc. Guillermo Cabello arriba amb més força que mai. Qui va ser el president que va aconseguir l'ascens del Terrassa Futbol Club a segona divisió ha passat aquest dijous pels micròfons del programa Àrea de Joc de la Ràdio Municipal de Terrassa. Cabello s'afegeix a la pugna per crear un nou Terrassa Futbol Club a través de la seva fundació. L'objectiu és començar des de zero, a quarta catalana, convertint-se així en l'equip amateur de la Unió de Futbol Base Java i Terrassa. O sea, el equipo va a estar para la próxima temporada, sea en cuarta catalana como empezó el Figueras, como ha empezado la Unión Deportiva Salamanca, como ha empezado el Jerez, y no pasa absolutamente nada. La idea es, con el poco presupuesto que tengamos, ir suministrando futbolistas, evidentemente que siempre tendremos que hacer alguna incorporación, pero nuestra idea es el fútbol base, que fue por lo que yo llegué al fútbol. Aquest nou equip, que portaria el nom de Fundació Terrassa Futbol Club, es constituirà com a club social, vestirà els colors vermells i l'escut que sempre ha identificat el Terrassa i demanarà a l'Ajuntament l'ús de l'Olímpic per disputar els partits. Cabello no descarta parlar amb Jordi Cuesta per anar junts en aquest projecte, però posa una condició innegociable sobre la taula. Nosotros no tenemos ningún inconveniente en sentarnos a hablar con él y crear un proyecto conjunto. Eso sí, nada de sociedades anónimas. Son club social y que el club
sea de todos los socios. Los socios deciden. Los socios, si un presidente no lo hace bien, a la calle, y otro en unas elecciones, como hace el Barça, como hace el Madrid, y como tendría que ser. L'empresari lamenta la situació que viu actualment al Terrassa Futbol Club i no s'ha mossegat la llengua a l'hora de buscar culpables. La culpa de todo la tiene el ayuntamiento. Totalmente. Y llega un momento que alguien tiene que hablar alto y claro. La culpa de todo la tiene que el ayuntamiento, que fue el que en todo momento apoyó a este grupo y a este señor y a los que había anteriores con él. Me produce tristeza. Segundo, me produce vergüenza. Ver al Terrassa ahora, en la situación en la que se encuentra, y que todo el mundo que se acerca a él intenta aprovecharse y sacar, yo creo que, beneficio de un muerto. Claro, la afición es normal que esté muy dolida. El projecte que lidera Cabello, que ja ha assenyalat que ni serà el president ni formarà part de la junta directiva, tindrà també futbol femení. Parlem ara de waterpolo, de la derrota aquest dijous del Natació Terrassa a la piscina del Centre Natació Mataró, 4-2. Era el segon partit dels play-off quarts de final de waterpolo de la Divisió d'Honor. Per tant, ara mateix l'eliminatòria està empatada. El desenllaç demà dissabte a l'Àrea Olímpica de Terrassa. Hi haurà tercer partit. El Club Natació Terrassa ha perdut aquest dijous per 4-2 davant el Club Natació Mataró i està obligat a guanyar aquest dissabte a l'Àrea Olímpica si vol accedir a les semifinals del play-off. Un cop més, la piscina descoberta dels maresmencs ha estat un escenari maleït per al conjunt de Dani Nart, que només ha aconseguit el triomf en 3 dels darrers 11 compromisos. Els agarencs s'han mostrat inoperants en atac, tot i que la seva tasca en defensa també ha evitat el gol local. Al final del primer quart s'ha arribat amb el marcador inicial. En el segon període, la dinàmica no ha canviat. El Natació ha continuat sense veure porteria i tampoc ha aprofitat les accions d'home de més. El Mataró, en canvi, s'hi ha pogut superar Iñaki Aguilar amb un gol de Mehdi Marzouki. Amb l'1-0 s'ha arribat al descans. Ha estat a la represa quan l'equip de Beto Fernández ha sentenciat. Marzouki s'ha erigit en el butxí del Natació, anotant 3 dels 4 gols del seu equip. El francès d'origen tunisià ha fet el 2-0 i el Bermerino el tercer. Fran Sánchez, quan ja s'havien complert 21 minuts del partit, ha inaugurat el marcador pel Terrassa, però Marzouki ha fet el 4-1. La defensa del Mataró i el seu porter, Michel Diakonov, s'han encarregat d'avortar els atacs dels agarencs. Sánchez ha pogut retallar distàncies, però ja sense opcions de capgirar la situació. El Mataró ha fet un partit seriós, amb una gran defensa, creient-hi molt amb la seva defensa, tancats, deixant bastant el nostre llançament exterior, i nosaltres ens hem anat ensupint, ens hem anat entrenant en una voràgine de desencerts. Molt content, sabíem que havíem de no encaixar gols per pèrdues de pilota, ni gols de contraatac ni gols de boia. Ens hem marcat aquestes tres premisses i això i defensant fort i atacant amb ordre, la veritat és que ens ha posat el partit de cara. La sèrie, doncs, es decidirà a Terrassa aquest dissabte a partir de les 6 de la tarda. Es coneixen alguns noms de cantants i músics que actuaran a la Festa Major de Terrassa d'enguany. Amaia Montero, Jordi Dan i els Catarres són alguns d'aquests noms. Tots ells i molts d'altres passaran pels escenaris del Parc dels Catalans, la Plaça Vella i la Plaça Nova. Com sempre, hi haurà un ampli ventall d'estils musicals per donar resposta a tots els gustos. Ja s'han donat a conèixer els primers noms de les actuacions musicals de la Festa Major de Terrassa, que tindrà lloc del 3 al 8 de juliol. Del programa musical que està preparant el Servei de Cultura de l'Ajuntament destaquen els concerts de Jordi Dan i Amaia Montero, a més d'Adrià Puntí, els Catarres, De La Fe i les Flores Azules i Gertrudis. Tots ells i molts d'altres passaran pels escenaris del Parc dels Catalans, la Plaça Vella i la Plaça Nova, principalment. Com sempre, la Festa Major de Terrassa proposarà un ampli ventall d'estils musicals per donar resposta a les diferents inquietuds i preferències de la ciutadania. Jordi Dan, als seus 75 anys, tornarà a apostar per les cançons de l'estiu que han protagonitzat la seva carrera des dels anys 60. Serà dissabte a la Plaça Nova. Per la seva banda, Amaia Montero, excantant de l'Oreja de Van Gogh, portarà al Parc dels Catalans, també dissabte, els temes del seu darrer disc, Si Dios Quiere, Yo También, editat l'any passat després de 3 anys de silenci discogràfic. I De La Fe i les Flores Azules, el grup liderat per Elena Miquel i Òscar Danielo, faran ballar diumenge al Parc dels Catalans a ritme de hip-hop. A la Plaça Vella podrem veure Gertrudis, serà divendres. El grup de Rumba Fusió està de gira pel seu 15è aniversari i ha publicat un disc recopilatori. També divendres, però al Parc dels Catalans, serà el torn del grup de pop-folk Catarres.
Quatre discos en quatre anys han marcat una carrera meteòrica. A Terrassa faran sonar Big Bang, publicat el passat mes de març. D'altra banda, l'oferta musical de la Festa Major de Terrassa es veurà complementada per una representació del panorama musical local. Per conèixer la programació completa, caldrà esperar a la presentació que es farà a mitjans del mes de juny. Els veïns del tercer que s'emqueixen dels teus cristals. Tot a punt per l'inici de la Fira Modernista. Josep Uller serà el protagonista de la primera jornada aquesta mateixa tarda. També s'homenatjarà els 25 anys de la pel·lícula La Teranyina d'Antoni Verdaguer. Aquest cap de setmana Terrassa fa un viatge en el temps i s'endinsa de ple en l'època modernista de finals del segle XIX i principis del segle XX. La 13a edició comptarà amb més activitats, prop de 500, tot i mantenir un pressupost similar al d'altres anys, 115.000 euros. Aquest mateix ja es podien veure els operaris ultimant els preparatius perquè tot estigui a punt i al seu lloc, quan aquesta tarda es doni el tret de sortida oficial a la fira. Una fira que arrencarà amb el gran protagonista d'aquesta edició, Josep Uller, el terrassenc que va fer fortuna a París impulsant la mítica sala d'espectacles Moulin Rouge. Aquesta mateixa tarda, a 3:15, se'l podrà veure arribant de París i visitant la casa on va néixer, actual seu de l'Arxiu Tubella. Dissabte, el Teatre Principal acollirà un espectacle inspirat en Uller i la Belle Époque. L'altre referent d'aquesta edició és la pel·lícula La Teranyina, dirigida per Antoni Verdaguer i basada en una novel·la de Jaume Cabré. Coincidint amb el seu 25è aniversari, aquest divendres es farà una projecció especial al Teatre Principal. El Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica també se suma a la Fira Modernista. Durant el cap de setmana hi haurà portes obertes, visites teatralitzades, demostracions de màquines tèxtils i una visita especial a les voltes de la Teulada del Vapor a Imeric a Matí Jové. La Colla dels Minyons de Terrassa, per la seva banda, oferirà una actuació castellera dissabte a la tarda al Raval de Montserrat. A més, el seu local del carrer Teatre, de caire modernista, acollirà concerts, àpats i balls. D'altra banda, tampoc hi faltaran clàssics, com el Circ Reluy a la plaça Nova, una tarda al Casino i Son al Carrilló a la plaça Vella. En total, 200 parades entre les entitats terrassenques i els firaires que vindran de fora. L'any passat van visitar la fira més de 100.000 persones i es van fer transaccions comercials per valor de 4,2 milions d'euros. La Fira Modernista posarà el punt final diumenge a la plaça Vella, on hi haurà un espectacle de can-can i es donarà a conèixer el tema de la fira de l'any que ve. I com no podia ser d'una altra manera, el bon temps acompanyarà amb temperatures altes segons s'indiquen les previsions meteorològiques. Ho deixem aquí, fins aquí l'informatiu. Desitjar-los molt bon cap de setmana i, sobretot, molt bona Fira Modernista. A reveure.